Els robatoris o assalts a domicilis durant el mes d'agost, en període de vacances, augmenten a Terrassa entre un 20 i un 30%. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal, en un dispositiu coordinat, aconsellen tancar sempre les finestres, ajustar les persianes i evitar elements d'escalada que faciliten l'accés als lladres a través de finestres i balcons. Tenen més opció d'entrar quan no hi som perquè tota la gent està de vacances, ho tenim, la ciutat està més tranquil·la, llavors saben que o la persona a la que li faran el robatori més al veí tampoc hi és, o sigui, ho tenen més fàcil. Si trobem alguna persona que no sigui del bloc o que sigui sospitosa de poder cometre aquest tipus d'il·lícit penal, és important avisar. En el moment de trobar-nos una casa regida, seria trucar al 112 o al 092 per informar que ens hem trobat. No, és molt important no tocar res per poder avisar la policia científica i per controlar que no hi hagi empremtes o hagin deixat alguna documentació o alguna cosa per poder identificar els autors. Si s'és a casa, recomana no obrir la porta a desconeguts, demanar la identificació en cas dels treballadors de serveis, tancar sempre la porta en clau i no deixar-les en un amagatall com ara sota l'estora. En cas de les cases aïllades, es recomana instal·lar temporitzadors de llum, alarmes i mesures de seguretat efectives i guardar la documentació i els objectes de valor en una caixa forta o en un lloc segur. Tampoc difondre les xarxes socials si marxem de vacances. La policia també recomana fer servir materials resistents per al blindatge de portes, ancoratges, panys i pestells. Els cossos policials recorden que no cal córrer cap risc personal i donar avís davant qualsevol sospita de delicte.